Algunes preguntes i respostes al voltant del ple que ha tingut lloc avui a l'Ajuntament de Badalona, el ple del Cartipàs. La primera, què és el ple del Cartipàs? Doncs bé, és una sessió plenària obligada per la llei després de la constitució d'un nou Ajuntament, en el qual es defineixen la periodicitat dels òrgans col·legiats, el ple, les juntes de govern, les comissions informatives, la seva composició, també les dietes i els sous, les retribucions, les competències de cadascun dels òrgans i, per tant, ja us podeu imaginar, sota l'aparença d'un ple molt tècnic hi ha molta decisió política. Què ha passat en el ple d'avui? Segona pregunta. Doncs que el Partit Popular, que governa la ciutat, s'ha quedat amb un pam de nas. Per què? Perquè presentava una proposta que en els seus punts nuclears, en els seus punts forts, ha estat tombada. Ha estat tombada la pretensió d'augmentar les dietes, les retribucions en els regidors, de guanyar pes en determinats àmbits. Tot això ha caigut davant d'una oposició que amb posicionaments diferents, segurament també amb argumentacions diferents, al final ha coincidit amb enviar aquest missatge. Per tant, el Partit Popular ha sortit avui amb la cua entre cames en aquells aspectes més importants. Ni augment de sou, ni més dietes, i en canvi major control del ple i en canvi capacitat des de l'oposició de tenir recursos, els mateixos que ja teníem, ni un més, però mantenir els recursos per fer la nostra tasca imprescindible de fiscalització d'allò que passa. La tercera pregunta en realitat és una reflexió. El Partit Popular ho ha fet tan bé? Penso que no. S'ha dit en el ple, s'ha felicitat el to, la manera de conduir la sessió de l'alcalde Albiol. Potser sí, de fet ha estat hàbil en convertir un seriós correctiu de la seva proposta inicial en un triomf. Un triomf molt relatiu, de fet un triomf pírric. I a partir d'ara què? Última pregunta, segurament la més important. Doncs vaja, el primer de tot, atesa la feina, atesos els reptes que té la ciutat, posar-nos d'acord. Posar-nos d'acord des d'una perspectiva d'esquerres, de transformació, de progrés, perquè així ho diu la majoria de votants de la ciutat. Però tenim majoria i l'hem d'exercir. I aquesta majoria on l'hem de poder exercir, aquesta unitat d'acció on l'hem de poder exercir, doncs per exemple en la resposta en els efectes més cruents, més urgents de la ciutat que ens queda post-Covid-19. Però no només això. Hi ha els temes, les qüestions estructurals, la modernització de l'Ajuntament, la resposta a la crisi climàtica, amb tants problemes vinculats amb la qualitat de l'aire, vinculats amb l'erosió, vinculats amb les estructures de sanejament, també amb les desigualtats, també amb les noves pobreses. Aquests són reptes que tenim com a ciutat, reptes que criden a respostes alineades, a respostes construïdes des del respecte a la diversitat. Hi ha projecte d'esquerres. El vam practicar 2015, 2018, en part va continuar també el 2018, doncs recuperem-lo, ampliem-lo, millorem-lo. El ple d'avui corregeix l'agenda política del Partit Popular a la ciutat en temes molt sensibles, però no bloqueja la ciutat. La capacitat i la feina de la Comissió de Modernització que tenim damunt la taula continua forta i tindrà segur la complicitat dels partits de l'oposició. Les ganes d'arribar a acords per millorar les condicions de vida de la ciutat també hi són i hi seran.